God knows what is hiding in those weak and drunken hearts. Guess he kissed the girls and made them cry, those hard-faced queens of misadventure. God knows what is hiding in those weak and sunken lines, fiery thrones of mutilators. L'amor per la família, la lleialtat pels amics, la il·lusió que ens fa el futur dels nostres fills. Y es que se necesita un gobierno local que crea firmemente en nosotros. Jo sé a qui vull tenir al meu costat. Necessiten un servei públic, un servei de l'administració que necessiten creure. Tocar-les, veure de primera mà què està passant. Per dir-vos que vull continuar treballant per Sant Boi, per dir-vos que vull continuar deixant-me la pell per aquesta ciutat,